FOP continua pe continuare oportunități de aplicante vaga Australia ne behă o valor suficientă Secretari d'Estat formes un professional no emprego que se fope i a quart any anuncia el resultat teste test escrit a l'any anglès va candidat al treball d'or Timorua en Rihon Resin, de bé una test escrita e full en març o l'Uba. El resultat del test ha tuit que anirà valor d'aigua, no hi ha un test de tuir mai a la servició d'Austràlia. director general va formar un professional se candidat a Rihon Tolun Resin Hat, de بها valor suficient, my craic. La bella la con esperanza tamba sa hija oportunitari va a ser a fruitir el cursul ian anglès, un participa i a procés o tu ermai. Programa de NE se fope a fatin a tu eh apoyo etenovensira tuir cada municipi. Agora eta se fopen recrutadona a uh, formador nine hat nine hat per cada municipi a tu facilita etenovensira prioritat i va ser ne nebe

Uh, sols uh, cari ca cara macas liu, tuan. Baj, li tuan va le li serne pronto ne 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 libre mai se fo pena fa tin facilita e tenia candidato sirne be la sedau ninia ingles sedau dia ia cada municipiu e ta facilita formador na i hat hat vai cada municipiu a tu fo formação be tenia candidato sirne be na fa tin iha iha vontade carba se vosalai le se fo pena fa tin fo

Nato nebel update, ita bo ser nea cunhecemento, habilidade, de en ingles, para ita bo ser nea categoria nebele muda, baixa, good, very good ou oh, excelente. Candidato Besik atusia, ma clatuir teste escrita lea en ingles, non é se fope a saixira si nenarangusilista candidato trabeldor, tamo considera que ona na no non balung mate. Tuir delus empresariu atus roatolo, ma casina ona acordo hotimor leste atusimu trabeldor sira ba serbiso e Australia. Romalo Neves, Agustino da Costa, ZMN.